Jo en aquests 2 anys que hem tingut de Covid, una experiència potser que m'ha marcat o que tinc molt present, és en el moment en què van entrar per primera vegada els familiars a visitar els pacients que estaven ingressats, sobretot per acomiadar-se, no? Que era un moment difícil per tots. Fins en aquell moment ho fèiem nosaltres, infermeria, fèiem de pont amb els familiars, amb les videotrucades, perquè es poguessin veure, parlar o acomiadar-se. Vull dir, va ser un moment molt alliberador per nosaltres i bo per als pacients i per als familiars.